Aprofitant la celebració de la 20a edició del Dia de la Pilota, la selecció absoluta es va enfrontar a la plaça de l'Ajuntament de València contra l'equip de Tibi dins del programa de preparació per al pròxim Mundial d'Holanda del 2012. Una partida que va servir al seleccionador Pigat per a prendre bona nota per tal de poder fer una selecció de garanties. Sí, la veritat és que és el que perseguim, no? Que els joves vagin integrant-se en la selecció, que vagin a grans experiències. Este viatge que anem a fer a Bèlgica la setmana que ve és un amistós, per tant va servir-los per agarrar l'experiència dels jovens. He tratat d'agarrar-los tots els més jovens, l'únic que ve un poc més veterano ja és Álvaro de Tibi, i és un prèmit a que queda campió en el seu equip en el llargues, i aquí l'empat en l'europeu el xic va quedar sense jugar, això tenia una espineta ahí clavada, de veure que no va poder jugar, el prèmit és que se'n vinga allà a Bèlgica. Un seleccionador que continua confiant i apostant per la gent jove. Jo espero que sí, el comenta el Pigat que els xiquets estos, alguns deurien tindre l'oportunitat. De fet, avui ja, algú d'ells ja ha demostrat que pot estar en la selecció el dia de demà. Van adaptant-se molt bé, tant en els restos com en els saques van adaptant-se bé, la normativa la tenen perfectament adaptada ja, i jo crec que dia a dia ells estan més a gust jugant a aquesta modalitat. Pigat observa les joves promeses valencianes per tal de polir-les, ja que el Mundial d'Holanda serà una cita prou complicada, encara que també molt il·lusionant per a tots. La selecció, la veritat, és jove, però ja n'hi ha 4 o 5 jugadors que han estat en diversos campionats. El tema és que volem que la gent jove vagi practicant el deport de llargues, que és el deport clau en els campionats internacionals, i jo crec que és una selecció de nivell competitiva i que anem a fer un molt bon paper. Encara queda treball per fer, però la selecció i la federació estan convençuts d'estar treballant en la direcció correcta.